lo darrer momèntic que lo cor físic és encara aquí, ma la nostra cors és partit. Lluent d'aquí és com a la major part de nostres amics de Pèrtola i de blues. Perquè vori pas i anar vori si l'estat mas veu lis amics són aquells que demoran. És partir en Tailàndia